Dones, mares, àvies, veïnes, mestresses de la llar, totes elles mai s'han dit artesanes. Potser mai s'han reconegut així perquè durant els anys això sempre s'ha vist com una obligació, una rutina, les coses de casa. Però també hi ha art en unes mans que cusen, que reparen, que teixeixen, que cuinen, que cuiden, que sostenen la vida cada dia. Hi ha artesania en la paciència, en el detall, en el saber après de mares, àvies, de veïnes, en tot allò que s'ha fet amb les mans i amb amor, encara que mai hagi rebut el nom d'artesania. Aquest projecte busca donar veu a aquestes dones, a aquests sabers i a aquestes històries sovint invisibles. Avui, a Artesanes Invisibles, la història de la Lolita. La Lolita és una dona de 88 anys. Fa 88 anys i més que viu al barri de Sants, a la casa dels seus pares. Es va casar jove, va fer un curs d'infermeria i després va teixir fins al dia d'avui. Anem a conèixer-la i a veure què ens explica sobre aquest teixir i aquesta artesania invisible. Jo sí, m'he casat 21 i vaig tenir la meva filla 23. I el teu marit? El meu marit tenia Què 20... feia? Ah, no, que el meu marit tenia, paleta. Vale. I era murciano, va venir aquí. Ah, Murcia, sí? A veure, jo el vaig conèixer perquè va venir de soldat. I aleshores va anar a casa d'uns murcianos, perquè, clar, era el que s'ha... I jo vaig anar, que jo treballava a la farmàcia, i posava indiccions, que és el que es feia abans, i estava estudiant a Creu Roja jo, per treure'm el títol d'infermera practicant, bueno, el que hi havia, I el vaig conèixer i llavors al cap de 4 anys ja vam fer sempre, em va agradar des del principi. Era un ros amb els ulls blaus. I murciano, eh? Sí, però molt treballador, molt treballador. Es va buscar la vida, va venir aquí després de soldat, menjant una barra de passa la posava aquí sota i una paperina amb cigrons i el seu menjar de tot el dia. No hi havia més tampoc. No, clar. No hi havia més. I tu estaves fent això d'infermeria i ho vas acabar? Sí, vaig acabar-ho, veig que la de la farmàcia no podia posar indiccions ella. Sent farmacèutica no tenia, i clar, fes-ho perquè si no jo feia la feina d'ella, com si diguéssim. Ah, o sigui, estaves allà a la farmàcia. Jo anava a les 9 del vespre, a les 12, a les 3 del matí. I així em vaig conèixer, mira. La Lolita ens explica il·lusionada que es va quedar embarassada a la vegada que la seva cunyada, als 3 mesos de casar-se, ja que es van casar els 4 alhora. Això li deien l'ensayo, el temps de prova, els 3 mesos que passaven entre el matrimoni i el primer fill. Bueno, jo estic contenta, del que em va passar a mi. Jo estic molt feliç. Entre el seu primer fill i l'última van passar 17 anys. I el teixir, quan comença? O sigui, tu sempre has estat fent d'infermera o va haver-hi un moment en el que vas deixar-ho ja per cuidar els nens? Exactament. I de fer ganxet, diguéssim, i mitja, bueno, perquè era un entreteniment molt gran el que teníem. A més també la llar costava menys i feies un suèter i aquest suèter durava per... Per sempre, clar. Sí. I qui et va ensenyar? Doncs aquí hi havia una merceria, aquí al carrer Bassegoda. I anaves allà i compraves la llara d'ella, que era bona, i llavors tenia un ratet per ensenyar-te. Ah, mira. Però vaja, jo no recordo com si hagués nascut amb això ja. La meva generació va estar al costat de la mare, i la mare ho feia tot. Cosia... Clar. Jo no recordo haver-la vist, més que fer mitja. La meva mare, ganxet no. Jo vaig agafar Vaig tenir molta sort de la veïna d'aquí al costat, que era amiga de la meva mare, perquè es va casar i vivien aquí, a l'altre pis al costat, i ella era molt de teixir, i ella teixia, però llavors amb ella Vaig fer bé, sí, vaig tenir com una altra mare. Clar. A veure, amb el bon sentit, perquè com la meva mare no hi havia ningú. I al principi has dit que era més barat fer-te un jersei, no? Fer-lo tu que comprar-lo. Sí. Perquè en aquell moment, quan trigaves més o menys a fer un jersei? Perquè clar... No sé, jo no era gaire de pressa perquè amb els crios i tot, però bueno, no, potser diré un mes per dir alguna cosa. I et durava per sempre? Fèiem que durés per sempre, sí. I tu què creus que va ser el que et va com animar? És a dir, tu veies a la teva mare teixir en algun moment, després també de merceria. I cosir tallar, i ella es tallava la roba i ens la cosia. Clar, i creus que ella també ho feia per això? Perquè era com una forma... Sí, perquè el meu pare li va regalar un regal molt gran, que era una màquina de cosir. Bueno, és un regal molt gran. I ella per això, i ella feliç perquè tenia la màquina de cosir, una Singer. Jo tinc la factura de la Singer. I tu li vas ensenyar a les teves filles a teixir? Doncs jo crec que no.
Tu creus que no? No, no. Ah, vale, aquí, l'any 37. Perquè la Mercè brodava molt. Al principi, no, el primer que va fer la Mercè era brodar. Després va fer punt de creu. Després va fer patchwork. I després ara... I fer vestit, també tallava i feia vestits, sí. O faldilles, el que sigui. Ella sí. Sin embargo, la Ima ja no. O sigui, no sé si ho va aprendre de mi, que jo no ho feia. Jo saps què dic sempre? Que l'agulla, per mi, era per punxar. Per posar diccions. Clar. Per cosir no tenia... Clar. Tenia clar, molta perquè el teu mà. ofici era al final posar injeccions. I saps què es posava? Quina quantitat devies posar? No sé, moltíssimes. Milers de milers. Moltíssimes. I el ganxet me distreu molt, molt, molt. M'ensenya les mostres, ens explica que està a un grup de teixidores. És un projecte solidari. Teixidores de tot el món fan una manta conjunta per donar a centres de menors. El projecte es diu Teixir en Calma i el que fa és que cadascuna teixeixi un quadradet per cada setmana, obligant-se així a parar com a mínim una vegada a la setmana. Doncs aquest és el que vaig fer jo. Vinga, d'una llana de colors. És xulíssim, i per què no I quan l'he acabat no m'agrada. Per? Pues jo què sé, no diguis el per què. Però el color no t'agrada o...? No ho sé, no me'l veig posat. Doncs és molt maco, segur que... Segur que per l'hivern que ve. Amb aquest que té aquí al darrere teu. Sí, ja l'he vist, molt xulo. Amb aquest tot l'hivern he prestat amb aquest jo. Però bueno, em va entretenir molt, O sigui, tot això, menys pastilles. Tu creus? Sí. Jo també ho penso. I tant que sí. I quan tenies els fills i tot això... No tenia temps d'això, fill. M'imagino. I ara, per tu, què creus que és el teixir? Ens explica que el que més li agrada és teixir amb la tele de fons. Veu moltes sèries, sobretot romàntiques. Aquestes que no has de prendre gaire atenció. La nostra idea d'aquestes xerrades, o sigui, de conèixer persones com tu que esteu fent coses amb les mans, és com també de potenciar aquesta part de dir... Molt bé. Sí, s'han de fer aquestes coses, no es poden perdre, perquè abans hi havia com una tradició, no?, de passar potser a la majoria, no?, de mares a filles o veïnes, o el que deies de la veïna, no? I ara és com que s'està perdent una mica aquesta part i és un refugi també. I si li haguessis de dir a una noia més jove alguna cosa perquè teixís, algo que la motivés a teixir? Doncs sí, que deixés el mòbil. O que has après? Sí, que deixés el mòbil. Sí, que es deixi un rato el mòbil. Jo voldria això, que la joventut d'ara sapigués això, deixar una mica, no el mòbil, la tecnologia, tot. La Lolita es queixa de la tecnologia, però tot i així té mòbil, té Instagram, WhatsApp, Facebook, fins i tot té Bizum. A més, cada setmana va 2 vegades a fer exercicis de memòria i relaxació a un centre del barri. La Mercè va ser, era el casal. Sí. I era el lloc allà ens trobàvem totes, sí. La Mercè, la filla de la Lolita, ens explica que la merceria abans era com el casal del barri. Era l'únic lloc on es podien fer aquest tipus de manualitats i allà les dones, mentre esperaven a que la merceria pogués atendre-les, feien petar la xerrada i es feien amigues. Tot i així, la Lolita puntualitza que al barri eren tots amics abans. Ara només li queden 2 d'amics i són els que tenen la seva mateixa edat. També parlem de com ha canviat el barri i de com hi havia diversos cinemes abans i ara només queda una merceria i cap d'aquests cinemes. El meu pare em va apuntar a l'escola de la dona de la Diputació, que està darrere de la catedral. Sí. I vaig anar, em va apuntar i jo més contenta i quan vaig anar, que em van fer per anar, em diuen, faràs costura i costura. I jo em pensava que anava per fer el secretariat. Ara es diu secretariat, abans no. I vaig tenir una desil·lusió, però estava apuntada, doncs tenia que anar. I et van ensenyar a cosir allà? Sí, vaig fer un patró de paper, però més a disgust. Tot això no ho recordo gaire. Doncs devia tenir 14 o 15 anys. Ens explica que la seva mare va morir molt jove, amb només 54 anys. Diu que entre fer la farmàcia, casar-se i els fills no li va donar temps a res i quan més la necessitava és quan la va trobar a faltar. Què veus de diferència entre la teva vida com a dona?
I la de la Mercè, per exemple, que hi ha uns molta anys. llibertat, molt diferent. A veure, no podria tornar enrere perquè voldria fer el mateix que he fet, Clar, però amb la llibertat que jo tenia, per T'hagués agradat exemple... tenir més Exactament, ella ja podia tenir una llibreta al banc al seu nom. Clar, tu I jo no. jo no. i quan volies comprar, per exemple, llanes i coses així? No, això ho tenia bé, vale. de lo del menjar i el que tenies per d'allò, sí. Vale. No feia guardioles jo, no era de guardar i comprar-me joies i coses, no? Però aquesta coseta podies fer-la. O sigui, amb els diners que tenies per la casa, exactament. et donava per les llanes. Sol no en tenia. I qui et va ensenyar a ser mare? Doncs ningú, jo vaig aprendre a ser mare. Així, d'instint? Instint. Ho fas bé o ho fas malament? Si ho vaig fer malament, ho sento. I si ho vaig fer bé, no t'ensenya ningú. No. Ja. T'hi trobes i ja està. És que com que tenia la regla, qui t'explicava que era la regla? Jo tampoc no recordo que a la Mercè li expliqués gaire cosa. No, No, jo no recordo. Ja. Però suposo que tot ens anava portant... Per dintre. Exactament. Suposo, no? Sí. Clar. Perquè nosaltres, per exemple, quan jo vaig tenir la regla, el meu pare no podia saber-ho. El meu germà tampoc. Per què? Perquè eren homes, no, papa, no. Si li va dir la meva mare, suposo que li hauria dir, no? Ja és dona. Clar, Quina paraula. ja. Volem fer una exposició a la que hi hagi com algo que tu hagis teixit i algo que hagin teixit totes les altres dones a les que volem preguntar sobre la vostra vida. I així uns farem una exposició com a artesanes, ja. Ai, que bé. Et donarem un títol A d'artesana. última hora. Lolita. Bueno, escolta. Doncs res, Lolita, Molt bé, que guai carinyitos. parlar amb tu. La Lolita és una dona molt eixerida. Amb els seus 88 anys té molta energia i ganes de fer coses i aprendre. Ens ha regalat una xerrada d'1 hora i mitja en la qual hem compartit un munt de coses que us compartim a vosaltres en aquest capítol i moltes més que podem esperar que compartim aviat. Li enviem una abraçada molt i molt gran i a vosaltres us veiem en el pròxim capítol d'Artesanes Invisibles. Adeu!